Salvador Cardús, Josep Maria Jarque, Joan Ramon Martínez i Josep Salvador. Són els quatre terrassencs de l'any d'aquest 2014. El dissabte van rebre els seus premis al Teatre Principal en un acte organitzat com cada any pel Centre Cultural El Social. Tots quatre terrassencs de l'any passaran pel Quarto de Reixa en les properes setmanes. I avui ho fem amb Josep Maria Jarque, impulsor de l'Escola Inclusiva. Comencem al Quarto de Reixa. Josep Maria Jarque, què tal, com estem? Molt bé, molt bé. Precisem, Jarque amb Jota catalana. Expliqui'ns, perquè sempre diem Jarque i vostè sempre ens corregeix Jarque, Jarque. Sí, perquè no és un nom castellà, és un nom àrab. Tota la província, tota la frontera de l'Andalus, que és la serra ibèrica, la serralada ibèrica, tot el que és la província de Terol, doncs hi ha molts pobles que es diuen Jarque, Jarque del Val, Jarque, Mesquita de Jarque, etc. Jarque vol dir frontera de l'Abdalus i s'ha de pronunciar en àrab. I en àrab és Jarque. Molt bé, doncs Jarque, ens queda claríssim, per sempre. Sí. Vostè és el primer terrassenc de l'any que ens acompanya en aquest programa del Quarto de Reixa. És molt recent això, dissabte va rebre vostè aquest premi de terrassenc de l'any. Per cert, que vostè no és terrassenc, és de Barcelona. Què li suposa el fet de no ser terrassenc, rebre aquest reconeixement? En principi, tard pel terrassenc. Home, primer de tot que em sento més terrassenc que mai. Això que fa des dels 62 que sóc aquí treballant amb les riuades. Jo vaig venir amb les riuades, va ser un d'aquests arbres que vam arribar. I per tant, amb aquest premi em dóna la sensació de que se m'ha reconegut com a terrassenc. I això també. Per un que és de Gràcia, de Barcelona, Gràcia, doncs, ja em sento més del poble, de la ciutat. Com va anar l'acte de dissabte? Què va sentir? Molt bé, un reconeixement de Terrassa, no a mi, sinó a una colla de gent que vam començar l'any 61 a tirar una idea endavant, un projecte endavant, que em van venir a buscar els pares de la Fàtima, de les famílies agrupades Tutela Infància Menys Apte, que és la primera associació, una de les primeres associacions que es va crear a Catalunya. I em van venir a buscar, i per això un agraïment personal, perquè jo estava, diguéssim, exilat a Pontons, perquè havia quedat sense feina. La meva dona ens havien quedat sense feina, perquè havien començat aquesta experiència que vam introduir aquí a Terrassa a les fonts de Terrassa. Però es havia acabat malament. I estàvem allà exilats, diguéssim, no? I em van venir a buscar. I llavors és un reconeixement a una idea que s'havien sentit a parlar de nosaltres i per això és un reconeixement. I després un reconeixement a tots els primers que van treballar amb mi, la Josep Maria Casanovas i els altres que s'hi van afegint, en Josep Rom, el doctor Rom, la Carme Àngel, que també venia de Barcelona, i molts altres, que ara, si tens tots els noms, me'n deixaria molts. Perquè vostè diu, em van venir a buscar... I el pare Segura, per exemple, el pare Segura, que va ser un dels que em va ajudar més. Diu, vostè, que el van venir a buscar, l'escola Fàtima, em sembla que va començar a funcionar el 61, vostè entra com a director el 64? No, l'escola Fàtima va començar a funcionar el curs 61-62. Amb quatre alumnes, oi? Amb quatre alumnes al carrer Topete, jo vaig venir el 62-63. I vaig prendre la direcció en aquell curs. Com estava la situació aleshores? La persona discapacitada era vista com un problema, no? No, nosaltres vam treure en aquells moments de tot Catalunya aquests alumnes, no es deien alumnes, eren pacients, i es tenien amagats o a casa, o es tenien en institucions tancades, psiquiàtrics, etc. I nosaltres els vam treure d'aquesta situació i vam començar a pensar que es podien educar i que es podien fins i tot escolaritzar. Al principi dèiem vostè és pedagog i impulsor de l'escola inclusiva. Vostè fa la diferenciació entre l'escola inclusiva i la inclusió escolar. Fins i tot posa un exemple d'un sobre i una foto, no? Per explicar-ho una mica perquè ho entenguem. Sí, però és que l'arribar
Això és una evolució personal i de tota la societat, perquè en aquells moments el que intentàvem era simplement integrar en el sistema educatiu en aquests alumnes. L'escola inclusiva és un pas més gran, no és l'escola dels discapacitats, sinó que és l'escola de tots. I el que es vol és actuar amb tots els alumnes. Si tu fas una escola inclusiva, és una escola bona per tots, no és pels discapacitats. Això és un error, pensar escola inclusiva és igual a escola per discapacitats. No, no. O una altra mena d'educació especial. No, no. És mirar que tots els alumnes, cada un pugui trobar a l'escola resposta a les seves necessitats segons les seves capacitats i, per tant, amb una exigència també diferenciada. No? Vull dir que s'exigeix més en les altres i s'exigeix menys en les altres, però tots junts. És evident, doncs, que s'ha evolucionat molt en aquest sentit, però encara queda molt, no?, pel que vostè està dient. No, estem a les beceroles. Vull dir, no, malgrat que la Llei d'Educació de Catalunya posi com a principi l'escola inclusiva, de fet no estem a l'escola inclusiva. Estem en una escola diferenciada. Escola per nens, escola per nenes, escoles per rics, escoles per pobres, escoles cristianes, escoles... És a dir, no hi ha l'escola inclusiva. I l'objectiu seria que les escoles d'educació especial desapareguessin? Seria... I que... No, les escoles d'educació especials han de respondre al concepte d'educació especial que l'any 81 a Catalunya es va donar a l'educació especial. Què és l'educació especial? És el conjunt de recursos personals, materials, tècnics, posats al servei del sistema educatiu ordinari perquè aquest, el sistema educatiu ordinari, respongui al dret a l'educació de tots els alumnes i d'aquests alumnes discapacitats. I per tant, les escoles d'educació especial què són? Són aquests recursos. No s'han de tancar les escoles d'educació especial, s'han de reconvertir. Tots els recursos que tenen s'han de posar al servei de l'escola. Com es va fer amb els cecs, amb els sords, amb els paralítics cerebrals, vull dir, es van convertir, les escoles de cecs no n'hi ha, en veritat, i escoles de sords no n'hi ha, però els anys 80 n'hi havia, i les vam tancar, i es van convertir en centres de recursos, les escoles de cecs i les escoles de sords, perquè les escoles ordinàries responguessin a aquestes necessitats d'aquests alumnes. Aquests dies ha fet 25 anys de la col·laboració entre l'escola de l'ANASPA i Crespinell. Sí. Aquest tipus de col·laboracions, com es veu? És un bon intent de començar aquest projecte, no? Però no, només és un intent, perquè evidentment les dues escoles estan separades, fan una integració física, o sigui, comparteixen i funcional, no? Comparteixen algunes activitats, comparteixen alguns actes, això està molt bé, però el pas que s'ha de donar és que comparteixin l'aula i que els professors ordinaris i els d'educació especial estiguin tots en el mateix centre. I això veu possible en un termini relativament curt de temps? Això només és qüestió de voluntat política, per un costat, o sigui, ideològica, de creure no en l'escola diferenciada, sinó en l'escola inclusiva, l'escola pública, l'escola catalana, l'escola inclusiva, l'escola amb respecte a tothom. És una voluntat política i després una qüestió de formació del professorat ordinari. O sigui, aquests suports que donem a l'escola ordinària, si els professors i els mestres ordinaris no estan preparats, doncs és com si en una casa tu donessis suport a unes parets, però aquestes parets no fossin mestres. I per donar suport en aquestes parets, els mestres ordinaris han de ser una paret mestra que aguanti la teulada de l'escola inclusiva. Per tant, la cosa més important és formar els mestres ordinaris perquè sàpiguen donar resposta a tots els alumnes, evidentment amb els ajuts que siguin necessaris. Per això és llarg. Tornem un moment a l'escola Fàtima, perquè vostè és optimista una mica de mena, però en aquells principis era una tasca realment complicada, no? Perquè suposo que tothom en aquells moments la seva tasca la veia com una tasca impossible, potser. Sí, perquè llavors no es discutia entre escola inclusiva i escola ordinària, no, llavors es discutia si eren, aquests nanos eren educables o simplement adiestrables.
I nosaltres vam fer el pas endavant de dir no, no, són educables i a més són escolaritzables. És a dir, que poden aprendre. I no només això, sinó que poden arribar a aprendre a treballar i poden aprendre a conviure i poden arribar a ser autònoms i poden, un d'ells, doncs, a fer vida independent, trobar una parella, i tot depèn de la capacitat que tinguem nosaltres d'ajudar-los a arribar a aquest nivell d'autonomia. I no els hi frenem en el seu progrés cap a una autonomia, cap a una no dependència. O sigui, per exemple, la llei de dependència, es va ser, la llei era la llei d'autonomia personal. I s'ha convertit en una llei de dependència mal aplicada, però que a més el que pretén és fer dependents. No fer, donar autonomia en aquestes persones. I en, en aquella època, en els anys 60, bueno, vostè no estava ben bé en els primers anys, però la dificultat de trobar finançament als locals, que van passar per 4 o 5 locals, això en aquells moments hauria de ser molt complicat. No, jo hi era des del primer moment. Ah, des del primer moment. Bueno, segon curs, vull dir, bueno, tres mesos després. Vull dir, vam començar el carrer Topete, jo vaig començar el carrer Topete també, diguéssim, la part de nois i noies ja més grans. I la Pilar Batalla tenia els nens petits, no? L'escola infantil, diguéssim. Però d'allà vam passar al carrer Puignovell i després vam passar un temps a Matadepera i després vam passar finalment al Centre de Pedagogia Terapèutica, la Font de l'Oliva, que ara hi ha totes les instal·lacions del cinema, no? I allò es va... Per això que a mi que m'agradaria és veure que això, que el fet més important, que tot el que... jo dec a Terrassa, i dec a Terrassa, doncs, de que em va saber, em van ajudar molt tots, i tots els que van col·laborar a mi, vam crear, va ser com una magrana que va explosionar, no? I van sortir moltes altres coses, i per exemple, que s'ha evolucionat, perquè el centre que vam crear, i doncs ja no hi és. Això és una gran alegria, perquè Fàtima ara està a Terrassa. I si no, encara estaria allà dalt. Però això vol dir que hi ha una voluntat d'evolució i de no quedar-se amb un pensament tancat. De totes formes, el model de Fàtima va ser, no sé si pioner, podríem dir, però sí que ha estat model per altres arreu de Catalunya i fins i tot de l'Estat. Quin és el motiu, quina és la clau d'aquest èxit? Pues la clau d'aquest èxit va ser la gent que va treballar amb mi, els professionals, els pares que ens van donar suport, que van creure en nosaltres, l'Ajuntament, perquè es va crear... És a dir, tot Terrassa s'hi va abocar, i per tant l'èxit és que la ciutat va respondre, ens van creure, o sigui, perquè podíem pensar que érem una colla de bojos, i ens van creure, i llavors això va ser, doncs, que van venir... es van anar creant associacions a tot Catalunya i venien a Terrassa a veure com funcionava el centre i a veure i les diferents associacions de pares, doncs, d'Igualada, de Martorell, de Mataró, de tot Catalunya, doncs, que els anys 60 van començar, i fins als 70, als 70 es van anar creant aquestes associacions, doncs, no és que servíssim de model, tots progressàvem en el mateix temps, amb un punt de referència que era el centre de Terrassa. I a partir de Fàtima, deuria néixer, suposo, més endavant, l'ATPD Avui Prodis i FUPAR també deuria néixer. No. Té res a veure? No. El centre de pedagogia terapèutica depenia de Fàtima, de les famílies agrupades tutela infància menys Àtima, per això es diu Fàtima. Aleshores érem la verge, no? No, perquè les famílies agrupades tutela infància menys apta. Doncs aquests pares van portar l'escola fins que el 68 l'Ajuntament va crear el Patronat Municipal d'Educació Especial. I llavors aquesta escola va passar a dependre de l'Ajuntament i va ser reconegut pel Ministeri, etc. I llavors, molt bé, després l'Associació de Pares va continuar i es va convertir en ATPD, i Fàtima, doncs, i després, doncs, un dia, doncs, la Caixa em van venir a buscar perquè volien crear el que després seria FUPAR, o sigui, la Fundació President Amat Rúmens, FUPAR.
i volien que jo, perquè els nanos, perquè els mateixos pares també ho volien, els nanos que ja tenien 16 anys, què havíem de fer d'ells a l'escola? I van dir, pues, hem de crear, jo vaig dir, s'ha de crear, aquests nanos han fet formació professional a l'escola, però ara han d'entrar en el món del treball. Llavors la Caixa va crear FUPAR i em van demanar, jo vaig dir, no, jo no ho puc dirigir això, perquè jo sóc pedagog i això ha d'haver-hi algú que vingui del món de la indústria. I va ser quan em van enviar el Sant Josep Maria Casas, que treballava a Calagut i que va venir-me a veure, i llavors junts vam començar a fer el projecte de FUPAR, vam anar a Amsterdam, vam anar a Dinamarca, vam veure com funcionaven aquests centres, i el va posar en marxa en Josep Maria Casanovas amb la Caixa, per tant depenia de la Caixa. I després doncs s'han anat creant altres coses, no? S'han anat creant altres coses, però després va sortir Prodis al cap d'uns anys, vull dir, ara Prodis potser podria celebrar el seu 20è centenari, no? Perquè els 50 anys no ho veig per enlloc, però vaja, però vull dir, això són tonteries. Però el que és cert és que l'ATPD va crear residències, i és el que he dit de la magrana. D'aquell nucli essencial es va anar creant una magrana que va sortir a Terrassa, doncs avui hi ha multitud de coses que funcionen, de diferents organitzacions, i bueno, Prodis, etcètera, etcètera, són el fruit d'aquesta magrana inicial. Vostè als inicis s'imaginaria que avui estaria la situació com la que està? Amb el reconeixement que tenen les persones amb discapacitat ja bastant més integrades a la societat i reconegudes que 50 anys enrere? És un procés lent i que te'n vas i que ho vas vivint amb ells, i llavors te n'adones doncs, que aquest reconeixement no és pura idea teòrica, sinó que realment doncs, s'ha fet un pas molt gran endavant. Però el que passa que no ens podem quedar amb el que s'ha aconseguit, i si els vam treure d'institucions tancades i de tancats de casa, ara hem d'evitar de no crear unes institucions que els tanquin, massa sobreprotectores i massa anquilosades. I per això s'ha de fer un pas endavant cap a l'escola inclusiva, és a dir, que els centres d'educació especial es converteixin en centres de recursos i que aquests alumnes estiguin amb els altres, i amb el treball igual, doncs, del centre de protegit doncs, hauria de passar a la indústria ordinària, el treball ordinari. Per arribar a l'escola inclusiva... Això és tan utòpic com que ho era als anys 60, començar el que vam fer. I per arribar a aquesta escola inclusiva, totalment inclusiva, és només voluntat, és només diners, depèn de les dues coses, no, és falta de voluntat, què passa? No, diners no, perquè els recursos hi són, perquè hi ha molts recursos dedicats en els pressupostos de la Generalitat, en personal i això, que estan malversats, vull dir que no... Els recursos materials per mi són... El que falta és voluntat política per un costat i creure en la idea, i per l'altre doncs, formació del professorat ordinari, com he dit abans. L'escola inclusiva és una casa que necessita els contraforts, evidentment, perquè necessita gent especialitzada, però torno a dir, les parets mestres d'aquesta casa són els mestres i professors ordinaris, que són els que aguanten l'escola inclusiva. Sense aquests mestres i sense aquests professors ordinaris no hi ha escola inclusiva. Vostè és pedagog i ho va fer estudiant lliurement, no va anar... No, jo em dic... Estudiant lliure, no? Jo sóc aprenent de mestre. Sóc aprenent de mestre. Si tu dius la formació que he tingut, doncs jo sóc autodidacta, perquè quan vam començar no hi havia res. I la carrera que digui... La titulació que tinc la vaig crear jo, vull dir, la vam crear els quatre, vull dir, els primers 30 que tota Espanya doncs, vam fer això, doncs es va crear aquest títol i vam anar a Madrid i ens van donar el títol, vull dir, no, perquè, entens, i llavors fèiem nosaltres de formadors dels altres, vull dir, i la universitat també vaig matricular de gran, però vaig aguantar un mes, perquè no aguantava allò, no, vull dir, no aguantava, tenia altres necessitats a respondre. Vostè va ser també cap del Servei d'Educació Especial de la Generalitat entre el 80 i el 87 i assessor del Consell d'Ensenyament entre el 89 i el 2000. Entre aquests 20 anys sempre hi ha hagut voluntat
política per avançar en aquest sentit, o s'ha trobat, perquè l'han anat passant per diverses conselleries? No, un sol, jo he estat sempre... Sempre el mateix conseller? Sempre el mateix departament, no, el mateix conseller, ah, no. Per això. Però dic, entrar... si el conseller, la sensibilitat del conseller canviava cada vegada que entrava un de nou. Jo vaig entrar a la Generalitat amb el Pissunyer, conseller Pissunyer, amb en Tarradellas, l'any 80, i l'any 81 amb el conseller Guitart. I després el conseller Guitart va tenir un mandat de 8 anys i després va venir el conseller Laporte. I després van passar dos consellers, que més val no parlar-ne, i la cosa es va ensorrar, i eren del mateix partit, però... Sí que és cert que les sensibilitats canvien en funció de la persona que hi ha al capdavant. Sí, si hi ha persones intel·ligents o hi ha gent que van a buscar altres coses que no el servei dels ciutadans. I després es va començar a renovar, a tornar a tirar endavant, quan va amb el conseller, que jo no hi era ja, amb el conseller Maragall, i això ara està molt... Torna avall. Torna avall? Sí, perquè no hi ha voluntat política. Això és un meu parer. Bueno, la seva opinió, evidentment. La llei verd afecta d'alguna manera que l'ensenyament en educació especial o no hi incideix de cap manera? La llei verd és tot el contrari del que he estat dient jo fins ara. No té res que veure. La llei verd és la llei d'exclusió. És la llei que, o sigui, l'escola amb la llei verd crea discapacitats. Com actualment l'escola crea discapacitats. Perquè la prova és que hi ha un 30% que abandona l'escola, no? Què són aquests? Discapacitats. L'escola els ha discapacitat. Per tant, la llei verd i la LEC mal aplicada no tenen res a veure amb l'escola inclusiva. Vostè va participar també en la redacció del Pla Nacional d'Educació Especial, que en principis com la normalització, la integració, la individualització. Aquest pla s'ha renovat? És vigent no, encara? No, els principis sí, perquè era el reconeixement que la integració és possible, que l'escolarització és possible, però que s'ha de personalitzar la resposta. O sigui, s'ha de personalitzar la resposta, i això és bo pels discapacitats i per tots. O sigui, no hi pot haver una escola que no responsabilitzi, que no personalitzi la resposta i que no trenqui barreres, entre altres les aules. Vull dir, jo estic parlant pels ordinaris, per l'escola ordinària, vull dir, l'educació hauria de ser transversal, no hi haurien d'aquestes assignatures, vull dir, no. I això, esclar, la llei verd no ho assegura, ni la LEC. No sé què em preguntaves tu ara. No li preguntava si aquest pla seguia vigent, però... o s'havien fet algun de nou, o és el mateix sempre? No, el pla, les bases d'aquest pla són vigents, però actualitzades, evidentment, perquè després del pla hi va haver-hi la llei d'integració social dels minusvàlids, de Trias Fargas, el 82, i el decret 117 que t'he dit, del Departament d'Ensenyament, i després doncs, la creació dels tallers, etc. Però tot això s'ha d'actualitzar. Anem acabant, que ens queden un minut i mig. Mirant enrere, vostè se sent orgullós de tot el que ha fet? No, orgullós no. Jo... Content, satisfet. Orgullós potser és una paraula gruixuda, diguem-ho, satisfet. No, jo crec que, bueno, que és la història d'un fracàs vigent, però reeixit. I... Sí, no, reeixit sí, home. No sé si ho entens, això. I la vessant de... Té una petita vessant més desconeguda de traductor, oi, vostè? Ah, sí, jo vaig començar a traduir als anys 60, primer perquè un Nadal, que no teníem diners a casa, i vaig traduir un llibre amb les vacances de Nadal d'un francès sobre l'educació dels discapacitats, i després un altre anglès, però ara recentment vaig trobar un llibre, van enviar un llibre francès suís, d'un actor suís, Alexandre Julien, que precisament era un noi que va estar 18 anys en un centre d'educació especial, i quan va sortir el volien enviar a un centre ocupacional a fer cigarrets, a omplir caixes de cigarrets, vull dir. I aquest noi, precisament, les mans no pot ni escriure, o sigui que té una discapacitat que per escriure necessita apoyar-se amb els dits. I aquest noi ha escrit 4 llibres en què demostra que realment, si no som atents a les capacitats que tenen aquests alumnes,
doncs molt ell, que ara resulta que és arribat a ser llicenciat en filosofia i ara està a Seül fent 2 anys de sabàtics, 2 anys sabàtics amb tota la seva família i ha après el coreà i està fent de professor de filosofia a Seül. Molt bé, senyor Jarque, Jota, ja ho ve. Ho hem de deixar aquí, moltes gràcies, moltes felicitats una altra vegada per aquest terrassenc de l'any, merescut, encara amb aquesta modèstia per part seva. Enhorabona i fins a una propera ocasió. Moltes gràcies. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent amb un nou terrassenc de l'any. Ens en queden encara 3. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.